Aquest equip és adequat per a tot tipus de llaunes de llauna d'obertura rodona, llaunes d'alumini, llaunes de plàstic, productes de paper envasats. Primer buidar, després nitrogen i, finalment, segellar. Amplieu eficaçment la vida útil del producte, ideal per a indústries alimentàries, de begudes, farmacèutiques i altres. Adopta el mode de treball de càmeres simples i dobles. En el procés de completar el treball de segellat en una cambra, l'altra cambra pot completar el treball de col·locació de la llauna. Fent l'home segur i productiu en el procés d'operació de l'equip.